Barcelona sents la violència comença amb una mena d'interrogant. Què vol dir violència? És a dir, com hauríem de definir la violència? La major part de persones estan convençudes de que la violència és una mena de fenomen estrany, aliè, que afecta només a aquells que són prou desgraciats com per patir-la, per la causa que sigui, i que només exerceixen alguns. El que volem dir, bàsicament, és que hi ha moltes formes de violència que són prou sutils com perquè no passin per violència i que, és més, no mai apareixen sota la denominació d'origen, això és violència. 60 decibels, 16 kHz, és el títol que hem escollit per l'exposició. Desglossat, els 60 decibels correspondrien a una intensitat, un volum de so que podríem trobar a qualsevol carrer principal transitat de Barcelona. I 16 kHz correspondria a una freqüència de to molt aguda. En aquest cas, habitualment, inaudible. L'elecció d'aquest títol, a banda de la qüestió teòrica, ens ha servit també per establir la narrativa de la pròpia exposició, fer una interpel·lació a la capacitat sensorial del propi visitant, a través del so, a través del vídeo, a través d'una multidimensionalitat d'elements que creiem poden generar una empatia més directa amb el propi cos, a la capacitat de ser vulnerable, d'aquesta vulnerabilitat del cos i el fet de sentir, no solament auditivament, sinó el fet de sentir experiencialment. Barcelona sense la violència és una obra col·lectiva. Hem partit del Departament d'Antropologia de la Universitat de Barcelona i des d'allí hem demanat a diferents doctorands, associacions, activistes que volguessin col·laborar en aquesta exposició. Per exemple, el que fem notar és que es parla de violència urbana, però no es parla de violència urbanística, que és tremendament més danyina. Fem notar que una cosa aparentment tan banal com podia ser un ball de saló implica relacions de força. Fem pensar, a propòsit del que pot implicar el soroll de la porta d'un cotxe de la policia quan s'atura i baixen els guàrdies, que no sempre és amable, i no sé, i ens fem preguntes, per exemple, quina diferència hi ha entre força i violència? Ens preguntem per què hi ha violència juvenil i no hi ha violència senil? Per què es parla de violència de gènere? Donant a entendre que només hi ha un gènere i se sobreentén que ha de ser per força violent. Ens fan adonar fins quin punt constantment usem la paraula violència únicament per unes coses i en canvi no per d'altres, que també ho mereixerien. Anem trobant casos de microviolències fins que arribem a la violència innumerable, que serien les estadístiques de l'Ajuntament de Barcelona o de qualsevol altra institució que intenta classificar la violència com si fos comptable. L'hem anomenat justament violència innumerable perquè no es pot comptabilitzar la violència, no? Que és una cosa en la qual estem immersos en totes les nostres relacions. La proposta de Ciutat d'Excepció vol posar en relleu quin ha estat el procés de privatització paulatina dels cossos de seguretat no funcionarials. El que posen en relleu a través de la seva instal·lació és que aquesta privatització paulatina no depèn o no està regulada per cap codi europeu, estatal, municipal, és a dir, tenen una via lliure, un LIM legal on poden actuar de formes que, com estem veient en els darrers anys amb la vigilància privada de seguretat, no són èticament correctes, són extremadament violentes i poc adequades. Hi ha també la recerca sobre Bon Pastor, no? De Ciutat Horitzontal, en el qual hi ha un procés de més de 10 anys de recerca, un procés abans de que l'Ajuntament demanés als veïns de ser expropiats al moment de l'expropiació amb uns vídeos i després tot el llibre que es va fer en relació a demanar a la gent del barri com volien que fos el seu barri en el futur. Repensar Bon Pastor, que el teniu a l'exposició, en el qual es van arribar a tots uns acords que després no s'han dut a terme per part de l'Ajuntament de Barcelona. Jo crec que, diguem, estaria bé que algú, si ve a l'exposició, se'n recordés que aquest espai on estem ara va ser objecte de violència. Aquest espai va ser destruït. Aquest espai va ser cremat. És més, aquí davant hi havia dos capellans als que els havien linxat literalment quan van intentar sortir de l'església fugint de la multitud que l'havia saltat un 19 de juliol de 1936 i els van matar aquí linxant-los amb les mans. Clar, teòricament això és la Rambla, és plena de turistes, de gent amable i tal, però no, aquí va córrer la sang. Sí, jo crec que quan la gent passi per la seva ciutat com Barcelona hauria de pensar que aquesta ciutat va ser testimoni d'una carnisseria de la que ens costa imaginar-nos les seves dimensions.